Bé, hola a tots. Bé, hola, companys. Bé, benvinguts a tots. Hola a tots. Hola a tots. Hola a tots. Benvinguts. Res, parlau de que al final Black Diamond ha acabat renovant tota la col·lecció dels seus arnesos. Avui parlarem una miqueta de quin és el botiquí mínim imprescindible per fer muntanya, d'acord? Avui parlau d'una grandíssima marca, Millet, un vell conegut. És un piolet, el Quark. Hem vingut a explicar-vos i a parlar-vos molt ràpidament a totes aquestes persones que esteu fent trail running. La sabata incorpora, com en la majoria de sabates de la gent de Saleva, el sistema 3F. Però quina particularitat té el Lotus? El Lotus té la particularitat de que és un arnès pensat per dona. Seven Summit, fusta de paulònia, esquí d'un quilo 250 grams, molt bo per pujar, excel·lent per baixar. Més coses. Doncs el que em sorprèn de manera molt grata és el poc pes. Estem parlant d'una sabata de 195 grams. Peça feta amb Active, que és el que jo destacaria. La seva transpirabilitat ens deixarà amb la boca oberta a les noves Advanced Skiing S-Lab.